Bon dia, soc la Rosa Bernet del Priorat i aquest vídeo és per felicitar pels 40 anys de Carrutxa i fer una mica de memòria de la meva relació amb l'entitat, que si Carrutxa fa 40 anys, jo conec i estic relacionada poc o molt amb Carrutxa des de fa aproximadament la meitat, uns 20 anys, que jo torno al Priorat a viure i conec la gent que des de Carrutxa està fent una feina que no feia ningú, gairebé ningú en aquesta terra, que és fer recerca. I d'una manera indirecta m'hi veig poc o molt embolicada en un projecte que es deia Petjades sobre el coster, i a partir d'aquí la relació continua, em faig sòcia i mos anem trobant al llarg d'aquests 20 anys pels diferents camins i pels diferents cantonades. Carrutxa per mi és una entitat important en la vida d'aquesta comarca, per això que deia, perquè ha fet una feina que poca gent l'ha feta, que no ha estat fàcil de fer perquè no hi havia incentius de cap mena des de la majoria de les institucions. Però jo penso que una altra cosa important de Carrutxa no és només la feina de recerca, sinó que Carrutxa s'ha involucrat amb la realitat i amb el present, no només amb la recerca, diguéssim, patrimonial, sinó amb el present i amb les problemàtiques del Priorat. Això ha fet, com deia abans, que ens anéssim trobant a diferents llocs, hem compartit lluites, d'allò que en dèiem en defensa del territori a l'època de les plataformes. Hem compartit projectes posteriorment, més en clau propositiva, quan els contextos ens ho han permès i ens ho han facilitat una miqueta. I després de les plataformes, com deia, hem compartit el projecte A Prioritat, Carrutxa és sòcia de Prioritat, i crec que és d'aquelles relacions i aquelles amistats, diguéssim, que estan condemnades a durar, com diria ma iaia, per in secula seculorum. En tot cas, llarga vida a Carrutxa, llarga vida a la recerca i llarga vida al compromís amb el territori, per molts anys.